Des de les tres associacions organitzadores de l'acte us donem la benvinguda, i les organitzacions són l'Associació Catalana de Persones Expreses Polítiques del Franquisme, l'Amical d'Antics Guerrillers de Catalunya i l'Amical de les Brigades Internacionals de Catalunya. Us donem la benvinguda i agraïm la vostra assistència a l'homenatge als homes i les dones del SUC que van morir en la lluita antifranquista. Aquest any, a la memòria, serà a la memòria d'Otili Alba Polo i de Tomàs Pont Albesa, que van ser els primers afusellats del SUC. Per aquest motiu, saludem i agraïm la presència dels familiars que hi volen participar, com Espe Pons, neboda neta de Tomàs Pons, Maria Alba i la seva filla Noemí, neboda i neta neboda d'Otili Alba, i agrair també a una persona que ens ha fet la tasca de recerca detectivesca amb èxit. És la nostra associada Montse Milà, que va localitzar a la neboda d'Otili Alba en el seu barri de Poblenou. També volem fer un agraïment als iaioflautes, que cada any no ens han fallat. I per acabar, la benvinguda, sobretot un fort aplaudiment a aquesta joventut que ens ha vingut, que jo crec que més que mai aquest any n'hi ha moltíssims, jo no sé, però veig molta joventut. Agrair que hagin vingut, que vagin participant en aquests actes i que es vagin preparant, perquè són el nostre relleu generacional. Us llegiré molt ràpidament l'escaleta de l'acte, perquè així veureu una mica què farem. En principi, després d'aquesta benvinguda, sortiran els iaioflautes i cantaran l'himne de guerrillers i a les barricades. Després parlarà Cristina Herrando, ens llegirà una poesia de Hilde Viedma, Un dia de difuntos, un fragment. Després parlarà Maria Hispano, que farà ens explicarà la primera caiguda del SUC, de militants del SUC, de l'any 40. Després parlarà Espe Pons, que ja he dit que era família de Tomàs Pons, ens dirà unes paraules. Després tornaran a cantar els iaioflautes, la Internacional i els Segadors. I a l'acabar tots aquests parlaments i totes aquestes cançons, farem l'ofrena floral, però com que som molta gent, demanaríem que estiguéssim a punt per encapçalar els que encapçalaran l'ofrena floral, que són els que direm, i ho féssim un monòlit per monòlit, perquè si no tothom s'escampa i no podem fer la foto exactament. O sigui que quan vingui la frena floral ja us avisarem i us direm: ara hem d'anar cap allà, espereu-vos que arribin, després us poseu darrere el monòlit i tot això. I per acabar els agraïments, agrair a les entitats i organitzacions polítiques que assisteixen a l'acte: Acció Jove de Comissions, la Desbandà, Associació de Veïns i Veïnes del Poblenou, Associació Promemòria als Immolats per la Llibertat a Catalunya, Ateneu de Memòria Popular, Comunistes de Catalunya, Joventut Comunista de Catalunya, Joves Ecosocialistes, Joventut Socialista Unificada de Catalunya, Associació Memòria Històrica Democràtica del Baix Llobregat, Esquerra Verda, Fundació Alternativa, Fundació Cipriano García, Fundació Museu de la Maquinista i Macosa, Catalunya i Barcelona en Comú,
Podem, Memorial dels Treballadors de SEAT, Amical de Mauthausen i altres camps, PSUC Viu, Laura Campos com a alcaldessa de Montcada, Lluís Mijoler, alcalde del Prat, Adelina Escandell, senadora de Sobiranistes en el grup d'Esquerra Republicana i Bildu, Ernest Urtasun, eurodiputat d'En Comú Podem i vicepresident del grup Verds Aliança Lliure Europea, David Cid, diputat de Parlament per Catalunya en Comú i Podem, Jaume Sens, portaveu d'En Comú Podem al Congrés de Diputats i president del grup confederal d'Unides Podem. Si m'he oblidat alguna entitat, alguna organització o algun... Lluís Serra Sancho, fill de Lluís Serra, alcalde afusellat del Prat. Vale. Ho dic perquè li podeu dir al Carles i llavors ens ho anirem dient a mida de que... Això. Lluís Serra Sancho, fill de Lluís Serra, que va ser alcalde afusellat del Prat. I aquí s'acaben els agraïments. Ara demanarem als iaioflautes que vinguin aquí a cantar. En les hores d'alta de l'Ebre, quan semblava tot acabat, arribaren de muntanya els clamors de llibertat. Arribaren de muntanya els clamors de llibertat. S'aixecaven mans serrades a la plana i dalt dels cims, els clamors en peu de guerra, els herois del brau maquis, els clamors en peu de els herois del grau maquis. Montserrària és l'herència, tot el bosc és bombardent, ens arriba de la terra la tornada insurgent. Ens arriba de la terra la tornada insurgent. Roig del bosc d'estès les banderes, s'alça el clam aixordador. A les armes camarades, visca la revolució. A les armes camarades, visca la Las tormentas agitan los aires, nubes oscuras nos impiden ver. Aunque nos espera el dolor y la muerte, contra el enemigo nos llama el deber. En pie ya hay flautas, en pie 15M, en pie ciudadanos vamos a marchar. Ocupando calles, ocupando plazas, sin miedo ni sombra por la dignidad. Ocupando calles, ocupando plazas, sin miedo ni sombra por la dignidad. Marchemos unidos contra los banqueros, contra financieros y la corrupción, contra los que quieren vender nuestra tierra, nuestro patrimonio y nuestra nación. Contra los que quieren vender nuestra tierra, nuestro patrimonio y nuestra nación. Estamos a tiempo de dar la batalla, pero nuestra fuerza está en la unidad. Gritemos con fuerza, basta de recortes, queremos trabajo, salud y educación. Queremos que inviertan en ciencia y cultura, en ecología e investigación.
es el progreso, es el futuro. Fuente Orejuna será la inspiración. Abriendo caminos se forja la historia. Jóvenes del mundo, poneros en acción. En pie ya yo flautas, en pie 15M, en pie ciudadanos vamos a marchar. Ocupando calles, ocupando plazas, sin miedo ni sombras por la dignidad. Ocupando calles, ocupando plazas, sin miedo ni sombras por la dignidad. Un día de difuntos. Fragmento. Ahora que han pasado 9 meses y que el invierno quedó atrás, en estas tardes últimas de julio pesarosas, cuando la luz color de acero nos refugia en los sótanos, quiero yo recordar un cielo azul de octubre, puro y profundo de Madrid, y un día dedicado a la mayor memoria de aquellos cuyas vidas son materia común, sustancia y fundamento de nuestra libertad, más allá de los límites estrechos de la muerte. Éramos unos cuantos intelectuales, compañeros y jóvenes, los que aquella mañana lentamente avanzábamos entre la multitud, camino de los cementerios. Pasada ya la hilera de los cobrizos álamos y los desmontes suavizados por el continuo régimen de lluvias, hacia el lugar en que la carretera recta apuntaba al corazón del campo. Porque no éramos muchos, es verdad, en el campo sin cruces, donde unos españoles duermen aparte el sueño, encomendados solo a la esperanza humana, a la memoria y a las generaciones. Pero algo había uniéndonos a todos. Algo vivo y humilde después de tantos años, como aquellas cadenas de claveles rojos dejadas por el pueblo al pie del monumento de Pablo Iglesias. Como aquellas palabras, ¿te acuerdas, María, cuántas banderas? Dichas en voz muy baja por una voz de hombre. Y era la afirmación de aquel pasado, la configuración de un porvenir distinto y hermoso. Jaime Gil de Viedma. Bé, quin poema més bonic aquest que escriu el Gil de Viedma, i a les seves memòries explica una mica quan aquest moment, no? Quan aprofitaven la festa de Tots Sants per anar un any, per anar amb uns amics i davant del que era la fossa comuna i prop de l'escultura de Pablo Iglesias, doncs des de la mirada, parlem dels anys 60, del franquisme, des de la mirada retre un homenatge a tots aquells bons espanyols que estaven enterrats allà sense cap mena de reconeixement. No? I una mica ara imagineu-vos l'any 40, quan una senyora, la Carme Alba Polo, va decidir pujar en aquesta fossa comuna amb uns ferros, un marbre, i va decidir instal·lar a finals de maig la tomba del seu germà que havien afusellat al camp de la Bota i que estava aquí a la fossa comuna. Una tomba i una ferralla, uns ferros, perquè jo existeix la fotografia, perquè ella va fer una fotografia de la tomba en homenatge al seu germà. Una ferralla i uns ferros fets pels treballadors de Rivier, del Poble Nou, que van, imagineu-vos el que és a l'any 40, que aquells treballadors tinguessin el compromís pel seu company que treballava a l'empresa com a en l'àrea de comptabilitat, doncs li van fer una tomba i va pujar la germana amb companys i va decidir doncs retre-li aquest homenatge, no? Ho dic perquè sempre ens hem recordat, cada any des de l'any 39, 40, 41 han pujat clandestinament companys i companyes
a retre homenatge a tota la gent que estava aquí enterrada a la fossa comuna. I aquests treballadors del Poble Nou, per què el Poble Nou? Perquè l'Otili era veí del Poble Nou. Treballava allà, com havia arribat el seu pare, havia arribat un poblet de Cuenca, fugint de la misèria, i s'havien instal·lat al Poble Nou. Quan es va casar van fer una caseta molt petiteta per instal·lar la família, però el pare de l'Otili tenia un problema i la mare, que no li arribaven les cartes. Les cartes dels seus familiars de Cuenca, doncs, com era un carrer d'aquests que encara sense numerar i sense entrar dins dels planos de l'Ajuntament, ell se'n va anar a queixar a l'Ajuntament. Ell va dir, escolta, que no m'arriben les cartes ni... i estic perdut enmig del Poble Nou, amb un solar. I insistia tant aquest home profundament republicà, parlo de l'any 1916, que l'Ajuntament li va dir, posa-li el nom que vulguis de moment, tu posa-li el nom que vulguis. I va decidir que es digués Paseo de los Ciudadanos, passatge, avui en dia passatge dels ciutadans, que encara, diguem-ne, existeix al Poble Nou i crec que es mereixeria una placa, no només per recordar l'Otili i a tota la seva família, sinó per recordar tota aquella gent que va arribar per construir Catalunya fugint de la misèria i de la repressió política i que ha conformat la Catalunya contemporània. No? I aquest home, aquesta família que vivia al Poble Nou, vivia en un ambient de les CNT. És evident que el Poble Nou en aquell moment els anarquistes tenien molta força, però resulta que un tiet de l'Otili, de la Carme i del Josep, que són els fills d'aquell primer Otili, era del PSU, del comitè executiu. I com acostuma a passar, entre la gent suquera, com jo, doncs enredem a tothom perquè s'afilin i, per tant, els van enredar entrant al partit quan la Guerra Civil. Ja et dic, en un entorn absolutament que... Llavors no era un entorn de confrontament. Un tema és el maig del 37 i l'altre és un barri com Poble Nou on inclús molta gent s'indicava CNT i era del PSUC. Vull dir que... Llavors, passada la guerra, l'Otili decideix quedar-se i participar en la reconstrucció del partit. Parlem de 1939 i, per tant, d'una valentia immensa, perquè el 39 va ser, diguem-ne, un dels anys fins al 47 on la repressió estava més present. Ell portaria la secretaria d'organització. Qui seria el secretari general del PSU de l'interior? Un company de Madrid del PC que es deia Alejandro Martos, Herrero, que fugint de Madrid cap a l'exili va tenir la bona sort o la mala sort de trobar-se amb un amic a Barcelona del partit que li va dir, home, per què no et quedes si muntem el PSU i lluitem contra Franco, que encara a lo millor doncs, podem remoure les cireres i fer oposició. I llavors van muntar aquest primer equip. I aquest primer equip és qui va contactar amb Tomàs Pons i Alvesa, que estava a Socors Roig, i per tant van muntar aquesta primera organització directiva. Per què? Perquè el partit ja tenia una organització a Barcelona el 39 amb 200 companys i companyes, amb 20 cèl·lules. Què va passar? Que bueno, va haver-hi una delació i es va conformar o es va instigar la primera gran caiguda del SUC amb 52 companys i companyes que van caure en mans de la policia. El primer a morir, no afusellat, però acribillat a bales, va ser l'Alejandro Martos a la comissaria, que després d'una pallissa sense pal·liatius va intentar sortir de la comissaria i el van disparar. És el primer company, tant és PC com SUC en aquest cas, i en tots, vull dir, per tant, ell, diguem-ne, va ser el primer en caure. Els altres els van condemnar a molts anys de presó, però el Tomàs i a l'Otili els van condemnar a mort. I van ser fusellats al Camp de la Bota. Si m'agradaria un momentet que el Carles, després continuaré una estoneta, que el Carles ens llegís un poema d'un familiar que ara presentarà que li van escriure a l'Otili Alba. Molt
Hola a tots i a totes. Això és una improvisació. No ho tenia previst, però la família de l'Otili Alba m'ho ha demanat. És una poesia feta pel tiet del Tomàs Alba, al camp d'Atge. Ja havia sortit a la retirada el tiet i des del camp d'Atge va escriure aquest poema el 1941. Poesia, recordar que Miguel Alba Lozano aprendió a leer y a escribir al nacer sus hijas, poco antes de llegar a la República, contando ya con casi 30 años, para aprender se apuntó a las clases de la CNT. Apenas 10 años después escribió lo que aquí podemos leer, una primera poesía dedicada a su sobrino Otilio Alba Polo. Y hay una segunda poesía que no la llegirem, també que ha sigut anat a les nostres mans gràcies a la memòria de la família que ens ha passat aquests documents tan valuosos. El fascismo al desnudo, dedicado a mi querido sobrino Otilio Alba, fusilado en el campo de la Bota en Barcelona por las hordas falangistas en el año 1941. Sigue segando, maldita, las florecillas más bellas. Te ensañas con los más jóvenes y trituras las más tiernas. Son tus celos de cadáver, tu figura tan hermosa, la que con monstruosidades va desolando la tierra. La has ensangrentado, es cierto, lo saben bien las estrellas, pero el sol también lo sabe, que serás la suerte eterna. Los hombres que asesinaste serán el agua turburenta que a no tardar te ahogará, y tu muerte será cierta. Tú eres devastación, y tu lema es tierra muerta, tienes seco el corazón y vas sembrando miseria. Eres viejo en proceder, aunque joven de apariencia, no alardees de bondad, que los hechos solo lo cuentan. En cambio, los que persigues, anulas y menosprecian, son la riqueza del mundo y la robustez eterna. Cuando estos triunfarán y su triunfo ya se acerca, renacerá la justicia con una paz duradera. Entonces la humanidad resurgirá corpulenta, como un Hércules vigoroso verán florecer la tierra. ¿Cómo serán estas flores? Estas flores serán bellas, serán jóvenes también, también lejanas y tiernas. Tendrán pensamiento propio y tendrán ideas modernas. Y lanzarán en fragmentos tu idea de las cavernas en el fondo del abismo. Allí el pedregal te espera y el choque producirá una densa polvadera. Arrastrada por los vientos, veloces como centellas, tus añicos lanzará contra un planeta de piedra. Solo así podrás vivir y seguir, beata materia, ya que corazón no tienes y tu cerebro es de fiera. Solo quedará el recuerdo de tan malvada epidemia, de unos años de penuria, en la espantosa miseria en la que sometiste al mundo con tus ideas de hiena. El pueblo vil, que vil hollaste, con tu juventud serena hará florecer los campos que tú hiciste tierra yerma. Que de torrentes de sangre surcan del globo las sierras, que jardines más hermosos harán el pueblo cuando mueras. Morirás, qué duda cabe. Se acerca tu hora postrera, has nacido ya cadáver, maldita y ruin calavera. A cada gota de sangre de que vilmente vertieras será un pilar que jalone una era justiciera. Miguel Alba Lozano en el Camp d'Atge, 11 de septiembre de 1942. Gracias. Bé, aquells temps del segle XX van ser això una mica, vull dir, tot un món sensible, diguem-ne, amb ganes de saber, d'escriure, de fer poesia i de projectar un món més just, més igualitari, socialista o anarquista, en tot cas millor per tothom davant d'un feixisme que els va acribillar a tots, no? I en aquest sentit, ja per tancar una mica, perquè crec que aquest homenatge també, i com a arxiver, també us haig de recordar que els documents d'aquestes persones, de la seva vida, del seu recorregut, és a dir, el calaix de sastre de les memòries, estan en els arxius del PSU, de Comissions Obreres, de diverses entitats. Per tant, són consultables i es poden explicar als fills i als nets i a les netes i a les filles. I jo recordar tan sols
la mort que van patir aquesta gent tan jove que van decidir continuar lluitant en l'any 40. Quan se'n van endur a l'Utili Alba de la presó Model al Camp de la Bota, van passar pel Poblenou. I allà al Poblenou, a l'Utili Alba, la família tenien un hort, i en aquell hort, aquell dia que passava la furgoneta, el furgó amb els condemnats a mort, hi havia un amic treballant al seu terròs amb el gos de la família. El gos va olorar a l'Utili i el va perseguir fins, va anar al darrere fins al Camp de la Bota. El primer que va fer la Guàrdia Civil és matar el gos davant de l'Utili. Ho dic perquè veieu el moment aquest d'existència europea entre la barbària i la civilització, no? I l'altre és el Tomàs Pons, que era de la UGT, era una persona molt, molt, molt activa, molt engrescadora, d'un caràcter molt obert, i en la darrera carta que escriu a la seva germana, li escriu, és molt curteta la frase, però jo crec que tota la gent socialista ho pot captar molt ràpid, i li diu al final de tot, no et deixo res, però et deixo tot. Una mica jo crec que li estava dient que li deixava, doncs, aquesta maleta, diguem-ne, de valors, de cultura, de continuar somiant amb un molt millor. Jo crec que totes les famílies d'aquesta gent han continuat lluitant i somiant per un món millor, i ens toca a nosaltres, i sobretot als joves, i a les joves, doncs, passar aquest testimoni de tota aquesta gent en forma no de victimisme i d'heroïcitat, sinó en forma de política diària per consolidar i millorar la democràcia que tenim. Merci. I dins d'aquestes tasques que parlava ara, de treballar en democràcia per enfortir-la i per avançar cap a socialismes en llibertat, doncs un clar exemple és el de la SP Pons, renaboda del Tomàs Pons i Albesa, que ha fet ús del patrimoni moral del seu familiar per expressar la cultura democràtica i de llibertat a través de l'art i a través de la fotografia. Merci. Bon dia a tothom, aquest dia tan assolellat, tan bonic que ens acompanya. Permeteu-me que comenci explicant una mica la meva relació amb l'Associació d'Expressos. Jo sóc fotògrafa, fa més de 20 anys que faig exposicions de la meva obra a nivell nacional i internacional, on el nucli fonamental del meu treball sempre és la memòria i el paisatge. Fa 4 anys em vaig posar en contacte amb el Carles, amb l'associació, buscant, fent un treball d'investigació previ, que el resultat va ser un treball que es diu Sota la llum del mar i que he pogut exposar no només a Catalunya, sinó a l'estat espanyol i també a l'estranger, a Belgrat, a Nova York. És un treball que el vaig fer expositiu, és un treball de recerca previ que passa per arxius nacionals com l'Arxiu Nacional de Catalunya, el Socors Roig a Madrid, el Tribunal Militar Tercero, bé, un seguit de llocs. No? Un cop tinc identificat els últims paisatges per on ell va transitar, per on va transitar el Tomàs, que era, per mi és el germà petit del meu avi, se'm fa molt estrany que em diguin que sóc la renaboda. Per mi és el petit, el germà petit, me'l fa molt més proper. El 2020, en plena pandèmia, trec el treball, s'exposa a la Fundació Vilacasa, s'exposa a molts llocs, no, tampoc voldries que fos això un parlar només de mi, no? Però us ho explico perquè per mi és important qualsevol petit acte que fem, no? És recordar la memòria de tots. El treball Sota la llum del mar fa un any i mig que el presento a un munt de llibreries, biblioteques, i el que pretén és dignificar no només la memòria del Tomàs, sinó la memòria de totes les víctimes de la guerra i postguerra civil espanyola. Aquest treball m'ha donat
moltes coses, no només a nivell professional, sinó també personal. I gràcies doncs, a que us explicaré una anècdota que crec que és molt bonica. Vaig fer l'exposició al Castell de Montjuïc i va venir TV3, la Carolina Rossic, la periodista, va fer tot el seguiment de l'exposició i després del... Jo just havia publicat el fotollibre i li vaig dir, home, estaria bé que parléssim del llibre i tal, no? I al final del llibre podem trobar una foto del Tomàs. Vam decidir amb el càmera que va així. Això va sortir un dilluns al vespre, finals d'agost, i el dimecres vaig rebre una trucada al matí d'una senyora que jo no coneixia. I em va dir, hola, ets l'Espe Pons? Dic, sí, sóc jo. I jo vaig notar que era una veu d'una dona gran, no? I dic, doncs vostè dirà que la puc ajudar. I em va dir, mira, no, és que vaig veure el dilluns a la nit, el Telenotícies Vespre, vaig veure l'exposició teva i vaig veure aquesta fotografia. Diu, i jo la tinc a casa. I clar, jo recordo que anava caminant pel meu poble i vaig tenir que seure'm, perquè dic, això no pot ser veritat, no? I ella em va dir, diu, sí, sí, diu, vaig dir-li al meu marit, corre, anem cap a la caixa de fotos que jo la tinc, no? I jo vaig dir, com pot ser que vostè tingui la fotografia del Tomàs, no? I em va dir, sí, diu, perquè el Tomàs era membre del SUC i la meva mare i la meva tieta eren del grup del SUC. I ella es diu Jovita. I la mare i la tieta és la Maria i l'Antònia. Arrel d'això, doncs, es va crear, bueno, vam fer com una relació molt, molt, molt bonica, no? Que crec que això dona peu una mica, doncs, això, no? Per exemple, jo també vaig buscar a la família de l'Otili, vam anar, inclús amb el meu marit, vam anar a casa seva, i bueno, la persona que ens va atendre no sabia ben bé de què li parlava. Però per mi és molt bonic que estiguin elles, i encara que elles no parlin, jo estic sent una mica la veu de tots, no? No només la del Tomàs, sinó de l'Otili, de la Jovita, de la seva mare i de la seva tieta, de la Soledat, d'un munt de famílies, no? Comentar-vos també que després d'aquest treball vaig seguir continuant la meva recerca i des de fa 3 anys estic fent fotografiant juntament amb el meu marit i també de vegades la meva filla Ona, que per mi també és important que us expliqui, que ella té 13 anys i que en el moment que jo vaig fer aquest treball ella no entenia què estava fent, no? I jo li vaig dir, bueno, si no t'ho expliquen al col·le, la mama t'ho explica, no? Crec que, com ha dit abans, avui hi ha molt jovent, no? I nosaltres tenim aquest deure, aquesta obligació de seguir, de continuar, perquè els nostres grans es fan grans i ja no podran fer aquesta tasca, no? I crec que tenim aquest deure de fer això, no? Com us comentava, ja acabo, que no em vull enrotllar molt. Des de fa 3 anys estic fent un treball nou que al mes d'abril publico, i és un treball que parla sobre les fosses comunes d'Espanya. Durant 3 anys hem fotografiat fosses comunes, exhumades o per exhumar, amb aquesta finalitat, no? També de seguir donant visibilitat a tot això, no? No podem ser negacionistes i hem de seguir ensenyant a tothom, no? I també sobretot a la nostra generació que ve al darrere, no? Bé, jo només continuar donant les gràcies al Carles i a tots els que feu possible aquests actes i que ens puguem trobar totes les famílies i tots els que estem d'alguna manera en aquest vaixell. Gràcies. Ara, després d'aquestes paraules tan emotives, gràcies, Espe, molt bé. Demanaríem als iaioflautes que tornin a sortir a cantar, sisplau. Cantaran la Internacional i els Segadors. La terra se asoma.
passions supremes de déus, de reis i de tirans. Només les arts de tendes velles, la que triomfa en salvarà. La força del tirà sumesa et contagiarà quan voldràs. A tierra d'una mala cessa, que el ferro és fill del nostre braç. És la lluita darrera, agrupem-nos germans. La internacional serà la pàtria dels humans. És la lluita darrera, agrupem-nos germans. La internacional serà la pàtria dels humans. Catalunya triomfant tornarà a ser rica i plena, endarrere aquesta gent tan ufana i tan solerma. Bon cop de fals, bon cop de fals, defensors de la terra. Bon cop de fals. Ara és hora, senadors, ara és hora d'estar alerta, per quan vingui un altre juny, esmolem ben bé les eines. Bon cop de fals, bon cop de fals, defensors de la terra. Bon cop de fals, que tremoli l'enemic, en veiem la nostra ensenya, com fer caure els pedres d'or, quan comencen en cadenes. Bon cop de fals, bon cop de fals, defensors de la terra. Bon cop de fals. Mira. Les hores d'alta de l'Ebre, quan semblava tot acabat, arribàrem a muntanya els clamors de llibertat. Arribant a muntanya els clamors de llibertat. S'aixecaven mans serrades a la plana i dalt dels cims, els clamors en veu de guerra, els herois del brau maquis. Els clamors en peu de guerra, els herois del brau maquis. Montserrària és l'herència, tot el bosc és bombardent, ens arriba de la terra la tornada insurgent. Ens arriba